atenció als que us agrada fer rutes, perquè ara m'acompanya el Jordi Simorte, creador del canal de YouTube Ruteros Mochileros i també molt actiu a TikTok, a l'Instagram. De fet, apareix a tot arreu ja, comparteix les seves rutes, aventures, paisatges espectaculars del nostre territori. Després de tornar a recórrer la Costa Brava a peu, ensenya camins, cales amagades i experiències reals perquè tothom pugui descobrir la muntanya i el senderisme d'una manera propera i segura. Amb GPS, vídeos i molta passió per la natura, s'ha convertit en tota una referència per als amants de les rutes i les escapades. A més, continua sumant reptes i seguidors, també. En aquest cas, reptes com els 100 cims de la FEC i mantenint viva la seva tradició de pujar a la pica d'estats cada estiu. Molt bon dia, Jordi. Hola, bon dia, Raquel. Jordi, primer de tot, enhorabona, perquè crec que cada cop sou més seguidors a Ruteros Mochileros. Sí, això ja comença a ser una bola de neu, però jo molt animat i a més que m'avala molt perquè ja saben els seguidors que jo no demano seguidors. El que vull és que vagin al darrere i ho gaudeixin. Però és que a més ho expliques tan bé. Acabes de tornar, de fet, a recórrer tota la Costa Brava a peu. Què té aquesta ruta perquè hagis volgut repetir una experiència tan exigent? Mira, Raquel, perquè és espectacular. A més, l'he fet, com tu dius, 2 vegades. L'he fet de nord a sud, des de Portbou fins a Blanes, als 211 quilòmetres, i la vaig fer al revés, de sud a nord. Què vol dir? Que canvia moltíssim. Quan fas una ruta a la dreta o a l'esquerra, pot ser una ruta de 2 hores o si la fas a la dreta, 3 hores. I ara l'estic fent molt aleatòriament. Vaig a un punt, alterno 100 cims, me'n vaig a fer altra cosa, i miro de quadrar, de fer cosetes per nens, per la família. Com que veig que tinc més gent i moltes peticions via missatges, intento adaptar-me una miqueta a la gent i a gaudir-ho amb ells. Depèn de com la fas aquesta ruta, segons el vent vas més ràpid o menys, no? Des de Portbou, si surts de Portbou. Sí, el temps el miro també, el miro amb prudència. A les teves xarxes mostres molt més que paisatges. També expliques com fer les rutes amb seguretat i, a més, prepares tot el contingut i ho comparteixes. Però com ho fas per preparar-ho tot? Perquè sembla que tot tan senzill, però això ha de tenir moltíssima feina darrere. Sí. Tinc que dir que cada vegada més fàcil. O sigui, jo penso que l'objectiu principal és la seguretat. Perquè últimament estic fent moltes cosetes per sortir en canalla, en família i tal, i no voldria jo enviar gent a llocs on puguin prendre mal o perdre's. Llavors, preparo molt bé les rutes. Llavors, dic, aquesta setmana prepararé rutes per anar amb la canalla. Explico el tema de les banderes, perquè vagin explicant el que són els nens, que els adults anem per les carreteres, sabem el que és una autopista, una autovia, una carretera local, i en canvi, quan anem per la natura, ens trobem aquelles famoses banderetes grogues, blanques, vermelles, verdes, i tenen el seu significat. Algunes són locals, altres són de llarg recorregut, i una miqueta ho preparo tot amb les noves tecnologies, aplicacions, i jo també tinc que dir que també a vegades que ja com vaig passant pels postos i fent els vídeos ja tinc molt clar, ja més o menys ja visualitzo el vídeo i tinc que dir que cada vegada és més fàcil i també m'adapto una miqueta al que veig que està agradant molt a la gent. Molta gent coneix el Wikiloc, però no sap realment com funciona. Per què recomanaries aquesta aplicació a algú que comença a fer el senderisme? Mira, aquesta aplicació és ideal perquè el Wikiloc, per fer un exemple ràpid i que tothom entengui, és com muntar-te el teu vehicle últimament, aquests últims de nova generació, que agafes el navegador, li dius on vols anar i pràcticament el que vas és gaudint del camí perquè et va dir dreta, esquerra i tal. Jo el que faig és passar per rutes, gaudir-les, a més les enregistro via GPS, ja sigui amb GPS global, i llavors també el que faig és enregistrar-les amb el que és el Wikiloc. El Wikiloc què és? És agafar la ruta d'algú que ja l'ha fet, que t'ha dit s'ha d'anar per aquí a la dreta, a l'esquerra, i llavors tu el que fas, i si ets principiant, et baixes aquesta aplicació, que a més són gratuïtes, i segueixes la ruta i una vegada vas a la dreta i t'equivoques i t'estàs equivocant del camí que ja t'ha marcat algú que l'hagi fet, t'endreça, et diu, t'estàs equivocant, a l'adreça, et surt un avís, pots veure on hi ha un punt d'aigua, té un sinfín de coses que penso que per el que és l'aplicació, que qualsevol aplicació tal, de qualsevol portal, és una passada, sobretot per començar. I estàs fent el repte dels 100 cims de la FEC i ja em portes més de la meitat. Quin cim t'ha sorprès més fins ara i quin record guardes amb més estima, Jordi?
Mira, el cim que jo diria a la gent heu d'anar-hi, perquè és brutal, i a més el vaig trobar de casualitat, perquè vaig començar a fer com saps, estic fent trams de la Transpirenaica, i la Transpirenaica, si la fas de dreta del mar Mediterrani al mar Cantàbric, comences des de lo que és el Cap de Creus. I estava fent la primera ruta, que era del Cap de Creus fins a Llançà, i, ostres, i sempre veia un castell allà dalt, allà al costat del monestir de Sant Pere de Rodes. I així es mira, dic, ostres, si és el castell de Saverdera i està dintre dels 100 cims. Evidentment, vaig trencar la primera etapa de la Transpirenaica, vaig pujar dalt i quan vaig estar allà dalt vaig al·lucinar. O sigui, una vista a 360 graus on veus tota la gola del Ter, veus tot el Gol de Roses, veus Port de la Selva des de dalt, la vista d'Ocell, que és una passada, veus Llançà, i llavors et gires cap al nord i veus el Canigó, tota la serralada pirenaica, veus tot el que és el castell de Torroella a Montgrí, veus Pals, és una passada. I jo recomano molt a la gent que vagi als castells, perquè clar, eren postos defensius on el que primava més eren les vistes. És una passada, tinc molt bon record d'aquesta ruta. Ruteros Mochileros, que és la pàgina del Jordi, que us recomano que entreu tant a l'Instagram, al TikTok com al YouTube, sempre defenses que caminar és una activitat per tothom. També per famílies amb nens? Quines rutes, per exemple, recomanaries per descobrir la natura aquest estiu sense necessitat de ser un expert? Mira, una que està molt adaptada pràcticament, ja sigui jubilat, nens, grans, petits, i es pot fer de diverses maneres, és una ruta que, a part, està molt bé perquè a més té una esplanada molt gran per poder aparcar, és el castell de Torroella a Montgrí. És un castell que segurament molta gent ha vist, i és un castell que tenim aquí al Baix Empordà, és una ruta d'una horeta, amb un desnivell no molt potent. Llavors aquí aquesta ruta la pots alternar. Si ets més expert la pots fer més difícil i anar a fer la ruta a les Tres Ermites i fer la grimpada del castell per la part nord, que llavors has de fer una miqueta de grimpada, i si la fas amb nens, posa un caminet on passes per tres ermites molt boniques i allà quan arribes al coll de la Creu tombes i a part el castell està molt guapo, puges a dalt i això, sobretot les Illes Medes. És brutal. Una vista, el que és l'Estartit, espectacular. I bueno, és molt fàcil. És buscar qualsevol pàgina web. Pàrquing del castell de Torroella de Montgrí. Et porta allà i a gaudir. I per acabar, Jordi, després de la Costa Brava i de tots aquests reptes, quins projectes tens ara mateix al cap per Ruteros Mochileros? Aviam, sí o sí, la que cau cada any és la Pica d'Estats, que ja en porto 9 i vaig a la desena. I aquesta la faré molt especial perquè la vull fer des de la part francesa. Espero que m'estan escoltant aquí el meu amic Álvaro Prim, que s'apunti com es va apuntar la primera i em porta 5 amb mi. I després, sí, tinc una espineta clavada de l'any passat que volia fer la Neto i vaig passar el Covid i no ho vaig poder fer i va vindre llavors, es va tancar ja la finestra, van vindre les nevades i com que va ser una miqueta perillós pel tema de les allaus, ho vaig deixar per aquest any. Llavors tinc un projecte entre mans, que a més fa 2 setmanes vas fer una entrevista molt maca al Jordi, del geocaching, i tinc intenció d'introduir el geocaching, perquè com que hi ha tanta família que està fent les meves rutes, introduir el joc del geocaching, que és per iniciar la gent a el que és la geolocalització, que siguin una mica més experts en no perdre's, i tracta també d'una aplicació tipus Wikiloc. I a més anirem amagant 3 horets i que les famílies amb els nens ens vagin buscant. Tot això ja ho explicarà a les xarxes, perquè aquí no tenim gaire temps, si no t'agafaré tot el programa, però és una cosa xula que faré de cara a la canalla. Doncs des d'aquí us animo perquè el Jordi té un cor enorme i altruista i gràcies a la seva feina són moltes les famílies que podem gaudir, persones que podem gaudir de les seves rutes, explicacions i que ens ho posa fàcil perquè visitar la Costa Brava, visitar la natura, caminar i veure llocs nous sigui més senzill. I Jordi, des d'aquí et vull donar les gràcies en nom de tots els seguidors de Ruteros Mochileros, que jo també m'incloc, i també gràcies per venir a explicar-nos en el programa. I que sàpiguis que has de vindre a fer una ruta amb mi. Hem de fer una quedada, encara que sigui amb tot l'equip de treball d'aquí de la COPE, i us faré d'aquí, us portaré algun puesto en plan sorpresa, us ensenyaré alguna ermita o algun indret d'aquestos amagats de la Costa Brava xulo. Doncs des d'aquí sellem aquest repte i el penjarem a l'Instagram. Fet. Molt bé. Una abraçada, Jordi. A vosaltres, gràcies.